Josep Domènech, té la paraula la representant d'Esquerra Republicana de Catalunya. Molt bona tarda. La constitució del Consell Comarcal és un dia important per la comarca, un lloc on ens apleguem la representació de 51 municipis i de 450 regidors, una institució que serveix i ha de servir per donar resposta a les necessitats de les persones d'Osona, i això ens ha de ser molt satisfactori. Però també entendran que la nostra satisfacció d'avui no sigui molt gran. Com tots saben, la nostra aposta era haver continuat el bon govern que ha conduït aquest Consell Comarcal els darrers 4 anys. Agafin la darrera acta del ple, repassin els discursos de comiat dels grups que estaven al govern. Hi havia satisfacció per la feina feta i tots manifestaven la voluntat de continuar i seguir endavant. Concretament, el Partit Socialista parlava d'un salt quantitatiu i qualitatiu, d'un augment del 77% dels recursos ordinaris, del nou vas abocador, de la planta de viatge, de l'ampliació de la xarxa d'aigua, de 600.000 euros de polítiques de benestar, del nou servei d'assistència a municipis, etc. Per tant, per part nostra, no hi havia cap dubte que havíem de fer tot el possible per continuar i continuar amb el pacte de govern. Aquesta ha estat la nostra intenció i, per tant, la nostra responsabilitat. També en l'últim ple tot reconeixíem però també el creixement econòmic de la comarca, les necessitats d'un pla director territorial consensuat, un pla d'innovació, política, fer una altra cosa, a part de responsable, ningú ho hagués entès, i ara seríem acusats de ser immadurs i responsables de no ser d'esquerres. Però les coses han anat molt diferent i la realitat d'avui és una altra. M'agradaria que aquest Consell no el seu programa polític conjunt. Per exemple, quin serà el seu posicionament conjunt davant el model territorial, la nova divisió administrativa, les infraestructures elèctriques, etc. I tot això, felicitar Convergència, ho dic de veritat, han fet una bona negociació i nosaltres els felicitem. No tenim res a dir-los. Nosaltres som responsables de no haver pactat amb vostès. Les quotes de poder que han ofert els socialistes ens ho van oferir nosaltres i nosaltres vam declinar l'oferiment, perquè enteníem que havíem de continuar i mantenir el govern d'aquests 4 anys perquè ens semblava que els nostres punts de programa eren més propers que amb un altre continuar amb govern d'esquerres. Davant la nostra negativa entenem que plantegessin qualsevol alternativa. Però també hi ha coses que no s'acaben d'entendre, com sent Convergència la primera força comarcal, regala el Consell Comarcal al Partit Socialista, com la primera força dona la presidència a la tercera força comarcal. Sembla voler recuperar el poder a qualsevol preu. Tampoc, com ha dit el company d'Iniciativa, no podem acceptar les amenaces que aquestes setmanes de denunciació s'han fet de dir de retirar serveis al Consell Comarcal. O som comarcalistes o no ho som. No podem ser-ho si només hi volem anar i manar. Si aixequem les banderes de la ciutat comarca, de capitalitats, de vegueries, i després dir que si no hi som, trencarem la comarca, no és seriós. Però de veritat, els felicito per estar en aquest govern i esperem que facin molta feina. Nosaltres teníem molt clar que d'haver consolidat un pacte d'esquerres que havíem entès en Convergència per afrontar els grans reptes comarcals i la necessitat d'arribar a un consens. Respecte al Partit Socialista, només voldria que donessin una explicació, només una, de què no ha funcionat durant aquests 4 anys. I en la negociació que indiquin si han posat algun impediment a les seves demandes. Parlar de rabietes de Roda, Manlleu i Terolló són excuses de mal pagador. Des del primer dia hem tingut molt clar que no es mercadejaria amb els pobles. Les nostres llistes són autònomes perquè cada municipi és diferent i a cada municipi hi ha unes realitats que des de fora no es poden imposar. Això ho tenim molt clar i no ho canviarem. És poder veure la situació d'Esquerra a la comarca, que continuem sent la segona força comarcal amb 111 regidors, que els fa veure que potser som els enemics de Bata. El seu canvi radical costa molt d'entendre. L'àrea comarcal és clar, tenim una àmplia majoria sociovergent, una majoria legítima, sòlida i políticament estable. A Osona, comptin, són 50 municipis i 450 regidors, i si volem construir una comarca cal l'opinió de tots. Per això des d'Esquerra, des de l'oposició, treballarem amb tot el nostre esforç pels nostres municipis i per la gent dels nostres municipis, defensant els nostres ideals i per tant el nostre servei a la comarca no variarà. I si hi ha espais de treball per fer avançar la comarca, ens hi trobarem. Si en canvi els òrgans comarcals només han de servir com a espais de poder, llavors segur que no ens hi trobarem. Soc una persona mirant endavant i em costa molt mirar enrere, i les coses fetes ja estan fetes. Podem tenir defectes, però no soc gent rancuniós i oblido aviat. Però deixeu-me dir bé alta les reflexions d'aquests dies. Ho diré i no en tornaré a dir mai més. Però aquí hi ha hagut un acte personal i polític gens honorable.
tothom ha de saber que el nou president del Consell Comarcal i el que es vol representar a tota la comarca ens ha enganyat durant 3 setmanes els que havíem estat companys de govern i haver treballat durant 4 anys conjuntament amb responsabilitat i fidelitat. Els companys d'iniciativa són testimoni dels discursos abrandats del senyor Lluís en contra de Convergència, de qualsevol pacte amb Convergència, de la necessitat que Convergència no recuperés el Consell Comarcal, d'abans d'anar a l'oposició que pacta amb Convergència, etc. etc. I això se'n justifica dient que això és la política. I aquí és on vull fer la meva reflexió a tots els que som representants polítics de la comarca. Això què vol dir? Que en política s'hi val tot? Poder pel poder a qualsevol preu? Qualsevol mitjà és lícit per arribar als objectius? Que una cosa és la política i una altra les persones? Que les persones que ens dediquem a la política ens devem a una organització que està per damunt de tots? Que les formes no importen? Entenem que si som a la política som un mitjà per millorar la vida de les persones. Partits, organitzacions, administracions han d'estar al servei del benestar de les persones. I qui estigui a la política pel poder a qualsevol preu i no sigui capaç ni de ser conseqüent amb les persones del seu voltant, que plegui perquè està fent un mal servei. Aquesta manera de fer política només pot prova provoca allunyar-se de la gent i actuant així el descrèdit dels polítics anirà en augment. I quan a les nits electorals vegin una extensió del 40% o superior, no diguem que cal reflexionar-hi. Deixem d'actuar així i la gent confiarà que de veritat som servidors públics i no ens aprofitaràs per esgarrapar càrrecs. Som a la política per una altra cosa. Prefereixo que se'ns digui passarells innocents que no pas que tots els polítics som iguals i que només pensem aprofitant-se del poder. El grup comarcal d'Esquerra està per anar endavant i no mirant enrere. Satisfés del tasc que ha fet durant aquests 4 anys, una tasca que ningú la pot esborrar i que m'agradaria molt que el proper govern la continuï i la superi. No serà fàcil perquè penso que el llistó l'ha deixat molt alt. Ballarem perquè es vagi endavant. El Consell Comarcal, hem dit moltes vegades, no és el Parlament Comarcal, però tampoc ha de ser una justa via. Volem serveis pels municipis i les persones, però encara no els reptes i els problemes de les persones de la comarca. Ens agradaria crear espais de sobirania, trobar les complicitats per un espai comú on ens trobem la gent compromesa amb el progrés i el benestar de les persones, però també els que volem que aquesta comarca i el nostre país tingui més quotes de llibertat. Ens coneixeu, coneixeu la nostra capacitat de treball, la nostra seriositat i honestitat. Som la segona força de la comarca i som i serem responsables amb la gent dels nostres pobles i dels nostres ajuntaments, per més benestar a les persones, millors serveis i per una comarca més justa socialment, més sostenible i més lliure nacionalment. Moltes gràcies.